Gualba s'ha quedat sense oficina bancària després que l'edifici de Bankia, antigament Caixa Laietana, tanqués les seves portes el mes de maig. Actualment només hi ha un caixer automàtic en tota la localitat que funciona amb limitacions i que també es podria veure tancat en els propers mesos. No serveix de res perquè la gran majoria de cops està tancat i no funciona el caixer. Com vas a treure diners, no pots treure diners i has d'anar a Sant Celoni. Així, 1.300 habitants s'han vist afectats perquè s'han de desplaçar als municipis més propers per obtenir aquest servei. La notícia ha provocat malestar entre els usuaris. Molt malament, ens van deixar penjats i hem d'anar cada dos per tres a Sant Celoni a fer els ingressos, a fer el que sigui, ens hem de desplaçar. I això per molta gent d'aquest poble no té carnet i és la veritat que és lamentable. Hi ha molta gent gran i no tenen medis per baixar a Sant Celoni. Bankia va enviar un comunicat a l'Ajuntament de Gualba anunciant el tancament de la sucursal i el manteniment del caixer amb la condició que el consistori es fes càrrec del lloguer del local i de la factura elèctrica.